Benvinguts nens i nenes de Castellbisbal. Jo em presento, soc l'Anna d'Activijoc i estic aquí avui, que és dijous gras, per començar a preparar el Carnestoltes. Ens esperen uns dies de disbauxa i de celebració, oi que sí? Doncs jo avui us ensenyaré com preparar unes cosetes a casa, que estic segura que us agradaran molt i que a més us divertireu molt fent-les, d'acord? Doncs mireu, us ho vaig ensenyar. Avui us ensenyaré com fer uns complements per poder-vos fer un fotocall a casa ben divertit i poder-vos disfressar d'una manera molt ràpida de molts personatges alhora, d'acord? Doncs mireu, sabeu tots el que és un fotocall? Fotocall és una forma de posar-vos complements a sobre per fer-vos fotos i que sembleu persones diferents. Val? Podeu agafar algun fons que tingueu a casa que sigui xulo o el pugueu vosaltres decorar com vulgueu i després fer-vos aquestes fotos. I aquestes fotos després les podeu penjar allà on us agradi més. Doncs mireu, vaig ensenyar-vos alguns dels models que jo tinc que ja veureu que són molt divertits. Mireu, per exemple, he fet unes ulleres de submarinista amb el tubo i tot, perquè us les pugueu posar i us pugueu fer una foto com si fóssiu uns submarinistes. Hem fet, doncs, un antifàs super fashion, també perquè pugueu fer bigotis, un pallasso, el barret ben divertit d'algú que surt a passejar o simplement del mateix pallasso, un collaret ben xulo, unes ulleres molt estremades, uns petons, uns llavis de petó i, per exemple, màscares de Carnestoltes, d'aquestes que són superxules i són molt fashions, brillants. Tenim també una barba de pirata o de senyor enfadat. Tenim un collaret molt brillant, corones, ulleres superxules i barrets de pirata, d'acord? Doncs veieu que podeu fer tot allò que us agradi més. Simplement heu de tenir una mica d'imaginació i pensar en aquell personatge especial que us agradaria fer i fer un, dos o tres complements, perquè podeu tenir un complement, no sé, podeu agafar un collaret i una corona, unes ulleres i un bigoti, podeu fer tot allò que us agradi. Doncs jo, si us sembla, avui us ensenyaré com fer un d'aquests complements i la resta podeu practicar-la vosaltres des de casa, posant-hi molta imaginació. Si us sembla, jo us ensenyaré com fer avui, per exemple, un pirata, que és un personatge que per Carnestoltes sempre dona molt joc, que podeu trobar molts complements que acabin de complementar això a casa, així com camises o pantalons, coses que us agradin, i fer-vos fotos molt, molt xules. Doncs mireu, us vaig ensenyar com fer aquestes coses. Primer de tot, necessitareu uns folis en blanc perquè és interessant que primer pugueu fer una plantilla per si us equivoqueu en el tamany, en la forma, per poder-la rectificar i no fer malbé el material que farem servir. Això que tinc jo, per exemple, és goma eva. Ja segur que molts de vosaltres la coneixeu, és un material molt pràctic i molt fàcil de fer servir, a més té colors molt vius i molt xulos. Però si no en teniu, podeu fer-ho també amb cartolina de colors o inclús en cartró que després pugueu pintar. Sí que ha de ser una miqueta rígid perquè quan ho agafem no se'ns plegui. Amb un foli seria massa finet. Goma eva, cartolina o algun cartroner. Doncs, com us deia, primer de tot hem de fer una mena de plantilla amb un foli en blanc, ens serveix qualsevol foli blanc, per després traspassar-ho aquí. Si no, possiblement ens equivocarem, potser veurem que se'ns ha quedat petita, se'ns ha fet massa gran, massa alta, massa baixa, i haurem de repetir-ho i farem malbé el material bo, que és amb el que farem el resultat final. Per tant, jo agafo un foli i més o menys, aquí sí que heu de fer-ho vosaltres a ull, dibuixaré un barret com aquest, jo me'l dibuixo, més o menys, i faré també un nus així semblant com aquest. Veieu? Jo l'he dibuixat aquí a llapis i ara el retallaré i primer de tot agafo aquest model, me l'emprovo, me'l plantejo una mica a sobre, davant d'un mirall, per veure si m'ha quedat massa petit, si m'ha quedat massa gran, si el puc rectificar d'alguna manera.
Si haig de rectificar, doncs rectifico aquí sobre mateix d'això, que potser l'haig de fer una mica més petitonet, doncs el rectifico, que el vull una mica més corbat. Val? Jo vaig rectificant sobre aquest paper. Val? Abans de rectificar, clar, haurem d'haver-ho retallat per poder-nos l'emprovar, val? Però sí que amb el que tinguem fet com a plantilla ens servirà també per posar-ho a sobre d'un altre paper i rectificar d'aquesta manera a sobre. D'acord? Si, per exemple, volguéssim fer alguna de les ulleres o un antifàs o alguna cosa que fos més simètrica, diguem-ne, mireu, jo us he agafat la mostra d'aquest, la prova d'aquest. Si volem fer un antifàs d'aquest estil, en què sí que és necessari que sigui simètric i que els dos ulls estiguin a una alçada, a la mateixa alçada, que tot tingui la mateixa mesura, el que farem serà, mireu, jo ja tinc retallat aquí perquè ho veieu, només dibuixarem la meitat de l'antifàs que volem. Per exemple, jo agafaria aquí un full i dibuixaria la meitat de l'antifàs que volem fer. És a dir, imaginem-nos que jo tinc aquest, aprofito com a plantilla perquè veieu la idea. Inclús vaig a repassar-ho perquè ho pugueu veure millor. Jo dibuixo la meitat d'aquest antifàs, perquè així m'asseguro que jo tinc aquesta part que està ben feta. Ara simplement jo plego això per la meitat. Veieu? Ho plego així i ho retallo sense haver de dibuixar l'altra part. Si jo retallo aquesta meitat, estic segura que m'haurà quedat simètric i, per tant, els dos ulls enquadraran, les puntes de l'antifàs també enquadraran i tot es veurà, doncs, tal com s'ha de veure. A veure, veieu? El tindria així. Ara, un cop retalli aquest ull, tindré l'altre ull també retallat i serà simètric del tot. A veure, us ensenyo una mostra. Per tant, sempre el millor per fer aquestes coses és anar practicant amb un foli, un tros de foli que pugueu fer servir, que sigui de reciclatge, que no cal que sigui un foli net ni nou, perquè simplement el retallarà i ens servirà com a plantilla, ja ho veieu. Veieu que he retallat els dos ulls alhora i així estic segurs que em queden quadrats, que el meu antifàs és totalment simètric. D'acord? Perfecte, doncs mira, aquest el reservarem aquí per després i després en farem un. Ara anem pel nostre barret de pirata. Això ho deixarem aquí també per després. I jo, amb el vostre permís, doncs també ja l'he retallat, perquè ja el tinguem fet. Amb la plantilla que m'he fet primer amb un foli, l'he posat a sobre d'això, l'he marcat i l'he retallat. Per tant, aquest ja el tinc preparat. Ara, què li hem de fer? Doncs, per exemple, li podem fer un parche de pirata. Això sí que ens resultarà una miqueta més fàcil, perquè simplement que ho plantegem aquí sobre i més o menys marquem com el volem de gran. Sempre podem fer-ho de la mateixa manera, sempre ho podem fer de la manera com us he dit. O sigui, primer marcant-ho amb un foli i després retallant-ho, marcant-ho aquí i fent-ho servir com a plantilla. Jo he retallat un parche senzillet per poder enganxar aquí. Doncs ara l'enganxarem aquí en aquest barret. Com l'enganxarem? El podeu enganxar amb pega de barra i el podeu enganxar també amb enganxines de doble cara, que són les que jo faig servir normalment. Són enganxines típiques d'aquestes de foto, petitones, que tenen les dues bandes que són adhesives, són molt manejables i a més són molt netes perquè no embruten gens. Però el que tingueu a casa, inclús si teniu silicona líquida o silicona calenta, la calenta amb molt de compte, amb els papes sempre davant, això sí, perquè us podeu fumar, us podeu cremar, però tot el que tingueu us pot servir per enganxar. La goma eva, per exemple, la cartolina amb pega de barra s'enganxa molt bé i la goma eva també, però a vegades li costa una mica. I les enganxines de doble cara és una molt bona solució
per la goma eva, per poder enganxar. Veieu que enganxem ràpid, fàcil i a més s'objecta molt bé. Doncs ja tenim un parche, a veure si ho veieu bé, sí. Tenim un parche i ara hem de decorar el nostre barret. Simplement, doncs, li posarem uns gomets de color blanc. Si no teniu gomets de color blanc, també podeu retallar rodonetes en paper blanc, en foli blanc, i anar-li enganxant. Vull dir que trobareu la solució, segurament, que us funcioni millor segons el que teniu a casa. Doncs jo li vaig a posar uns gomets de color blanc, que faran els topets aquests que porta el meu pirata. Però, de fet, és que podeu jugar amb tots els colors que vulgueu. Penseu que els mocadors pirates tenen molts i molts colors diferents, vol dir que podeu jugar en tants com vulgueu. Molt bé, doncs mireu, jo aquí hi ha algun trosset que me n'he sortit, el retallo, i així semblarà com que el meu barret pirata té els topets així ficats pel costat. Mireu, veieu que xulo? Que ja va agafant forma. Sí, tant que sí. Doncs ara sí que li dibuixarem una mica amb retolador permanent, perquè amb la planxa d'Eva sí que heu de treballar sempre amb retolador permanent, perquè els retoladors normals, a la que moveu una mica les mans, us emporteu el retolador. Llavors us quedarà com desdibuixat i us quedarà malament. En canvi, amb el retolador permanent es dibuixa molt bé per fer algun detall i no s'esborra mai. Doncs jo li vaig a fer aquí com si això fos el nus que s'ha fet el nus que té del fer-se el mocador, i li vaig a fer com 4 arruguetes més, veieu? Com les arruguetes que fa el nus a l'agafar-se. Molt bé, doncs aquest ja el tindríem. Ara què hem de fer? Hem de posar-li un suport per poder agafar el nostre complement i poder-nos fer la foto. Perquè aquests complements no ens els enganxem amb una goma tipus mascareta ni coses així, sinó simplement és per col·locar, fer la foto i treure i col·locar. D'acord? Doncs per fer això simplement necessitarem un pal d'aquests tipus de pinxo, veieu? Els que fem servir de brocheta. Sí que li traurem la part de sota, que és la part que punxa. Aquesta la separarem perquè no ens fem mal i no ens punxem. I llavors per la part de darrere, segons si sou dretans o esquerrans, perquè agafareu millor amb una mà o amb l'altra, li posareu o bé, com us deia, silicona líquida. Si teniu silicona calenta, es quedarà enganxat a l'instant, perquè és molt ràpid, però necessitareu que els pares us ajudin, perquè això us podeu cremar i us podeu fer mal. O bé li posareu, com us deia, enganxines de doble cara o algun tipus de cola que tingueu. La cola de barra, aquí sí que us costarà una miqueta més de que s'enganxi, però si no, inclús li podeu posar un tros de celó així per sobre, que es quedi enganxat, perquè el pal no es mogui. De totes formes, com que és la part de darrere, no patiu perquè això no es veurà a la foto. És la part que només queda amagada per vosaltres. Doncs, mireu, jo per exemple li he posat un parell d'enganxines de doble cara i com que enganxen molt bé, doncs simplement li poso el pal a sobre i veieu? Ja el tinc enganxat. I ara amb això doncs ja me'l puc subjectar, així, com una bona pirata. Oi que sí? Doncs quin compliment? Veieu? Li hem de posar una miqueta més. Sempre li puc posar un trosset de celó perquè se'n quedi aquí més ben enganxat. Veieu? Es queda enganxat. I com que és la part de darrere, doncs no passa res perquè ningú ho veurà. Doncs quin complement, us deia, podem posar amb això? Jo penso que una barba de pirata li quedaria fantàstic. Mireu, per exemple, li podem posar aquesta barba o també tinc per aquí un bigoti que també pot ser molt xulo. Podem fer una barba, podem fer un pirata amb bigoti, a veure si ho veieu, sí. Un pirata amb bigoti o un pirata amb una barba ben terrorífica, d'aquells pirates que fan por, oi que sí?
doncs ens pot quedar molt xulo. I podeu jugar moltíssim doncs, amb molts complements. Podeu combinar-los entre ells i fer un o dos per cadascú de la família i anar-los combinant perquè us pugueu fer unes fotos superdivertides. Amb l'antifàs que hem fet abans, doncs faríem el mateix. Tenim l'antifàs, el podem fer a la mida que vosaltres vulgueu, el podeu fer amb la forma que vosaltres vulgueu. Per exemple, jo tinc aquest, però abans us he ensenyat també que hi ha doncs, un tipus d'aquest així com més venecià, amb el nas, o podeu fer-lo de 1000 formes. I després simplement es tracta d'anar-lo decorant. Mireu, jo per exemple, segons aquesta plantilla, doncs he retallat aquest de color blau i faré el mateix. El decoro una miqueta, buscaré, doncs, mireu, tinc per aquí uns brillantets, per exemple, veieu aquests brillantets que a vegades venen així tots en pila, doncs li puc posar algun brillant d'aquests, per exemple. Aquí sí que juga molt, doncs tot el que tingueu a casa i que vulgueu aprofitar, us pot quedar doncs molt xulo. Per exemple, jo li posaré aquí 2 brillantets. Mireu, i aquí també tinc doncs, unes estrelletes, que són també d'aquestes així adhesives, doncs també li posaré una aquí al mig. Mireu que xula. Oi que sí? Doncs li podeu posar tantes coses com vosaltres vulgueu. Tinc aquí també doncs, unes estrelletes més petitones. El podeu amb retoladors, el podeu dibuixar, li podeu fer una marca, li podeu fer alguna cosa especial que a vosaltres us agradi i pot ser doncs, un antifàs de superheroi, de superheroïna, pot ser de ben bonic, de festa o del que vosaltres vulgueu. És que depèn de la decoració que li poseu, doncs així es canviarà. Doncs aquí faríem el mateix. Ara li posem també un parell de gomets d'aquests de doble cara i li enganxarem al pal. Posarem així, així i així. Agafarem un pal d'aquests de pinxo, posarem, si voleu ens assegurarem una miqueta que no se'ns caigui, li posarem una miqueta de celo i ja el tindríem. Ja tenim un antifàs doncs ben xulo, també. Oi que sí? Doncs aquí teniu, no hi ha més secret. Es tracta sobretot de la vostra imaginació, de la idea que vosaltres tingueu aquest any, doncs que us vulgueu disfressar, de buscar o bé un complement per a la vostra disfressa que ja teniu preparada, o bé preparar el complement i buscar una disfressa que s'acordi amb aquell complement. O simplement doncs, anar combinant complements, però crec que a casa us ho podeu passar molt divertit fent totes aquestes coses, oi que sí? Mireu, fins i tot li podem posar una calavera al nostre pirata. Mireu. La podem dibuixar a la nostra manera i el farem encara més terrorífic. Veieu com no podem parar de posar-li complements? Doncs aquí teniu tot el secret. Això és tot. Us desitjo que tingueu un superbon Carnestoltes. Visca el Carnestoltes, encara que aquest any potser sigui una mica diferent, però gaudiu-lo a tope. D'acord? Doncs vinga, per mi ha estat tot. Espero veure-us molt aviat i una abraçada ben gran.